Hola, sóc la Llúcia Dordal i junt amb l'EVA 354 de lectors i lectores us faig arribar aquest poema de la Joana Raspall que es diu El llibre meravellós per tots els residents i treballadors de Mare Ràfols. Tinc un llibre fet amb pètals de rosa, esquitxos de mar i olor de maduixa. Per fer lletres d'hort, una papallona s'hi espolsa les ales i el sol es dibuixa. Els dits blaus del cel hi escriuen les faules, que cap ull humà sabria llegir. El vent me les conta, les sé de memòria, me les conta el vent o surten de mi. Bé, després d'aquests dies que estem passant tan estranys, tenim l'esperança que quan es puguem retrobar, l'alegria que tindrem i la felicitat que sentirem en abraçar-nos no l'haurem sentit mai. Jo crec que experimentarem alguna cosa menys especial. O sigui que bon Sant Jordi, una forta abraçada i un petonet.